De patrimoni. Cada euro que s'inverteix en cultura se multiplica en un retorno de 22,5. I això és molt seriós. Això és molt, molt seriós. I fa perdre's, moltes veces, i fa falta prendre's-ho com cal. És necessari culturitzar altres sectors com l'economia, la gestió urbana, l'educació, la sanitat. En particular, la cultura s'ha de dirigir també al sector econòmic i fer-li entendre que és una inversió, no una despesa. I és molt més que això, no sols és una inversió i no una despesa, és proveïdora de felicitat, de benestar, de dignitat i de factors d'igualtat social. Això és molt important. I per això cal una reestructuració i millora d'esforç des dels cursos expositius de les polítiques culturals, que ja ho has dit, no? Però els avanços i les millores mai s'aconsegueixen per la necessitat o per ells mateixos, ni tan sols per el pas del temps, no? Ho fan possible persones amb consciència, equips amb idees i la valentia per posar-les en pràctica, fonamental, que ja vos sonarà. Alcoi és de nou la ciutat real, on ha apostat per un turisme cultural com a factor de creixement. Com ha passat en tants grans ciutats, la llista és enorme i superconeguda, no fa falta nombrar-ho. Només, per exemple, i això el pressupost, li ho dèiem als seus artistes, als seus poetes, als seus cantants. Sols aquí la Llotja ha recibit una assistència anual de 25.000 persones. És que això és molt seriós, ¿vale? Això és molt seriós. Però avui fem festa per Ovidi i parlarem d'art i d'ideals impossibles o no tan impossibles. I en aquesta actitud, que era la seva, llegirem poemes, pintarem, cantarem i serem aquí tossudament alçats per gaudir contra la injustícia i perquè volem. Ja sé que és un obligat i merescut homenatge a l'Ovidi i ho és en present. És una forma d'afrontar la vida i d'encarar el futur, perquè estimem la seva actitud davant la vida, davant la justícia i l'opressió i compartim aquell sentiment de ser poble, de ser classe. Ovidi va estar sempre compromès amb la gent treballadora, la que es guanyava el pa en la feina i a la mateixa hora defensava aferrissadament la cultura del País Valencià, la llibertat i la justícia. I ho feia a través de la paraula, com molt bé ho definien els seus bons amics Joan Toro i Antoni Miró des de la Talaia Cultural del Malso Palmo. Ovidi, un obrer de la paraula i sempre amic dels seus amics. En el mateix sentit es manifestava la nostra estimada Isabel Clara Simó, també ara ja de vacances, malauradament. Ovidi, es deia Isabel Clara Simó, Ovidi és la veu crítica i autocrítica de la cançó. És la veu políticament incorrecta de la classe obrera, una fera feroge que es
la tendresa, la justícia social, la metàfora esqueixada, la veu ronca i profunda, el pragmatisme innocent. Tot això era i és Ovidi. I en les obres exposades nosaltres vegem la inspiració no sols dels seus poemes, també dels seus poetes, que són els nostres, Vicent Andrés Estrellers, Martí Pol, Papasell, Espriu, Brossa. I podem apreciar aquest diàleg entre la plàstica, la paraula i el sentiment, i la influència d'aquesta actitud combativa, inconformista, però sobretot la certesa del seu legat, que era profund i era canyent i que també ens impregna. Perquè és a través de l'art, amb la tendresa i la sensibilitat, es converteixen en una arma de construcció i de reflexió. Són 25, en equilibri, no cregueu que no ha sigut complicat, 12 homes, 12 dones i un grup de desempat. En una llarga trajectòria, uns emergents, altres més majors, més joves, o més joves i un poc menys joves, però vinculats tots i de moltes maneres en el coi. 25 és només un nom simbòlic, un número simbòlic, podrien ser centenars. I faig meues les paraules de Feliu Ventura. Aquí, en la vostra presència, ens demostreu que som vius dins la vostra memòria. I aquesta, amics meus, és una molt bella definició de ser. Així és que cal mirar les obres, gaudir i seguir envolits en l'interior d'aquesta balena i continuarem el viatge cap a la nostra Ítaca. Moltes gràcies per estar aquí.
Performance poètica. Ovidi Montllor. No solament als ulls, també a altres parts nobles. Sí, nobles, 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 nobles. I tan nobles com són. Són nobles les altres parts, les parts nobles, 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 nobles. I tan nobles com són les altres parts nobles, nobles. Un ou és noble, dos ous són nobles, tres ous no són nobles, tres ous no són massa nobles, són un desficàs sever, un producte tòxic, sí, tòxic, així em pica, així em cou i així el trenca l'ou, així el trenca l'ou. Com si això no fos res de res, com si això no fos res del món, com si això fos qualsevol cosa, com si això poguera restar així, com si això ho poguérem deixar així, com si això no tingués importància, com si això no fes mal. Mira tu. Ou redó. Tampoc és això. Ou ovalat. Ara anem millor. Així et trenca l'ou. Això no pot ser de cap de les maneres, això no pot ser, això és una barbaritat, això. Tòxic, ben tòxic. Atenció. Si la gallina se n'assabenta, si la gallina mira al darrere i veu que li penja l'ou, si la gallina s'ho mira i crida desesperada, tòxic. El verí. La culpa és del verí, sí, del verí. Del veí no, del verí. El verí traspassa fronteres, es capbussa dins l'ou i l'ou pica i l'ou cou i així et trenca l'ou. El verí és pitjat la cara, el verí mulla els llavis, el verí enverina. I tots ho sabem, però ens xuclem els regalins i acabem enverinant-nos de valent i ens pica i ens cou l'ou. I no fem res, ho fem ben poc. I ens pica i ens cou i no fem res, ho fem ben poc. Tots plegats i no fem res. I ens pica i ens cou i no fem res, ho fem massa poc, o no res fem, o no res, o no, o l'ou, pica i cou. Taxi! El teu cant passejar per les rambles sense temps de l'estiu neguit. Caminem al teu tron entre flors i mancances, d'enyorances marcides i tendres, dels amors i els amics. Ai, Ovidi, envio el teu record al port de Barcelona, al passeig de Colòmbia, al Paraguai,
sé què passi el temps. Ai, Ovidi permanent, ai, Ovidi necessari, ai, Ovidi tu che toti, la barca nova e il vento. Recitan versos de destellers, Joan Fuster va ser sagara, una tarda d'aquell mes d'abril, a dintre d'un cafè. Ai, Ovidi, al ritme d'un sentit martinet que allunyava els mals de tot el món, amb la mateixa veu de denúncia i dolor, la tendresa i l'angoixa d'un geni et cantava Camarón. Ai, Ovidi permanent, ai, Ovidi necessari, ai, Ovidi tu i el toti, la barca nova i el vent. Que s'escapa del lloc seu marcà i ens deixa sense vent el poder dels fantoches, tornant a l'esclavatge de nou, perdent la llibertat. Ai, Ovidi, caldrà tornar-hi de les vacances, ficar-se de la part dels bons, que dura encara la vida dura i salvatge, dels qui decreten i d'estimaven, robant-nos sempre a dons. Ai, Ovidi permanent, ai, Ovidi necessari, ai, Ovidi tu i el toti soler, la barca nova i el vent. Que s'han inspirat a l'Ovidi per fer aquest gran homenatge en una data tan important per a nosaltres com és aquest record de 25 anys de vacances del nostre Ovidi, que ara ja està al costat de la seva amiga i de la nostra estimada Isabel Clara Simó. Fem aquest record en un moment en què tots sabem que l'Ovidi no sols és l'Ovidi, que l'Ovidi és molt més que l'Ovidi, perquè l'Ovidi és el coll, perquè l'Ovidi és la fera feroce, com és el coll, perquè
Alcoi és qui trenca les cadenes, com l'Ovidi, perquè l'Ovidi és la rebel·lia, com Alcoi, perquè Alcoi és l'inconformisme, com l'Ovidi, perquè Ovidi és cultura i és art, com és Alcoi, i perquè no ho oblidem mai. Alcoi i l'Ovidi sempre al costat dels bons fins a la mort. Gràcies. Fantàstica exposició de 25 anys que suma el millor que té l'Alcoi i l'Alcoià i les noves promeses que segurament faran profit en este pròxim futur. Nosaltres a les Corts Valencianes fem lleis i controlem l'executiu. De fet, hem mantindre sessió de control i fem moltes coses sempre dirigides a refer-nos com a poble, com a país, com a societat, per a rescatar persones, i fem moltes lleis, però no es transmiteix el que fem, perquè el sentiment de construcció d'un país que ha volgut afonar-nos i ha volgut amagar-nos es construeix des de la cultura. I és impressionant veure com a través de l'art, de la cultura, es transmeteix aquesta sensibilitat necessària, aquest sentiment necessari per a ir construint i anar a refer-nos com a poble. I és impressionant veure com la figura d'Ovidi Montllor continua inspirant a tantes i tantes generacions. La seva obra, la seva dedicació, la seva passió, la seva força encara ens il·lumina i ens il·luminarà per davant. Perquè necessitem persones dignes que ens facin assenyalar el camí que hem de seguir. I per això segurament Ovidi va estar tan perseguit i tan relegat en uns moments tan difícils. Però així estem nosaltres, recordant-lo per a construir entre totes i tots un futur millor. Enhorabona Ovidi, estem ahí, llarga vida Ovidi i visca la cultura. I efectivament, necessitem més indústria cultural, Carme, necessitem. Però tenim un infrafinançament que no pot deixar viure. Però bueno, necessitem motors culturals, per tant, animar-vos, animar a l'Ajuntament d'Alcoi, animar als artistes, als creadors, a tota aquella gent que feu a través de la cultura expressar un país viu que som i la voluntat de ser poble i país en un món global. Moltes gràcies a tots. Gràcies als que heu fet possible este gran acte que sou els artistes. Com molt bé dia Enric, és ben cert que Ovidi està present, entre altres coses, perquè hi ha moltes persones que a través del que ell ha fet, del que ell ha escrit, del que ell ha cantat, s'inspira i connecta amb ell. Està venint ara un quadre meravellós que té unes cordes, ens explicava l'artista que aquestes cordes al final són aquest sentiment de connexió amb aquells sers que ja no estan amb nosaltres, però que no volem deixar d'estar junt amb ells. És una mena de cordó umbilical intangible que està allà i que el volem fer absolutament permanent. Per a mi és una alegria poder estar avui així. Recorde fa ja uns quants anys. La primera vegada que vaig conèixer a Ovidi en un aplec a la meva comarca fa molts anys. Però després recorde una vesprada, un matí, exactament, extraordinari, l'any 94, quan la Generalitat li va atorgar la distinció de la Generalitat. Fou malauradament tard i el reconeixement que li deu aquest país a l'Ovidi encara no s'ha fet. I nosaltres avui, les màximes institucions de la Generalitat, les Corts Valencianes i la Generalitat, estem així entre les coses per fer palès aquesta necessitat de reconeixement pel que ha significat Ovidi. Ovidi, com bé deia l'alcalde, és indestriable al poble. I és indestriable aquest país, aunque ha estat molt de temps fora. Per a entendre el país hi ha que escoltar Ovidi. I crec que ara és un moment en el que hem d'intentar que aquestes vacances d'Ovidi ens il·luminen a tots per tal de millorar el nostre país. A través de les seves cançons podem entendre que la permanència d'Ovidi és ben present. Si escoltem les seves cançons, veurem què opinaria Ovidi davant de la fractura social que existeix, davant del problema de l'emergència climàtica, davant de la desigualtat.
Això està ben present i és encara avui ben necessari. Per tant, com dia ben Ovidi necessari. Res més, jo simplement, en nom de la Generalitat, agrair a tots que ho fet possible. A estos magnífics artistes de distintes generacions que han il·lustrat el que és una vigència absoluta d'Ovidi. Ovidi està de vacances i quan torne estarem així, o estaran, però sempre tots estarem allà on estigui Ovidi. I jo simplement esta vesprada vull recordar que amb ell, Alcoi és una ciutat extraordinàriament vinculada a la cultura del nostre país. Des d'alguns que afortunadament encara no estan de vacances, com Toni Miró, fins a persones que malauradament recentment ens han deixat, com Saleta de Simó, o com també el meu amic de l'ànima, Pep Cortés. A tots ells, en nom del poble valencià,